moment. El que hem fet ha sigut enviar la documentació al... És important donar el resultat en el seu moment, que ens va semblar que no era adequat. Els dos de la CUP i els cinc d'Esquerra. Per part doncs, de l'estat espanyol, que era que no sobrevingut. Estaven intervinguts. Per tant, farem el, i ara farem el possible perquè no caigui. S'aprova també per unanimitat i passaria també la prova per unanimitat. Passaríem al punt tercer, vots a favor, doncs amb els vots a favor de l'equip de govern i el vot contrari.